Aquesta vaga, aquesta manifestació d'estudiants és reivindicar el nostre dret a decidir, que és un dret legítim, independent o sigui, independentment o no de les seves conviccions sobre la independència o no. I doncs estem aquí tots els estudiants reivindicant el que seria el dret a decidir, el nostre vot, la nostra opinió i bueno, també representant les noves generacions, perquè ens mobilitzarem i no ens conformarem amb el panorama que tenim ara. Actualment tenim que és el govern espanyol qui s'ha dirigit a la mobilització, que és qui ha prohibit aquest dret legítim a poder decidir. Per tant, és el govern espanyol a qui has de dirigir totes les mobilitzacions ara mateix. Ara mateix és aquí que és qui t'ho ha prohibit i és aquí has de reclamar que no et pot prohibir un dret com aquest.